Des del segle XVIII fins avui, el camí del moviment feminista està marcat per dones que van alçar la veu per reivindicar-ne els drets bàsics que tothom disposa. L'educació, el vot, la igualtat salarial, el divorci... En aquest biogràfic es veu molt clar. La desigualtat en la presència d'homes i dones en llocs de treball de parla catalana, centrant-nos únicament en les xifres i l'àmbit de treball, són clarament diferenciades. Tenir una representació equilibrada de dones i homes en tots i cadascun dels grups i categories professionals, diu la llei. El nostre propi món, d'on vivim, parteix d'una perspectiva poc igualitària. Els favorits han sigut sempre els barons de classe mitjana alta, i així ha crescut la nostra societat. L'objectiu sempre ha estat establir i respectar aquest pacte social. Cobrir de manera objectiva i sense visió de gènere tot allò que l'empresari necessita en cada categoria professional. Ha de desaparèixer la dificultat que tenen les dones en obtenir certs objectius i feines, quan d'altra banda, els homes la poden aconseguir fàcilment pel simple fet de ser barons. S'ha de fomentar el camí cap a la imparcialitat de gènere amb una bona formació professional. S'han de cobrir totes les necessitats laborals, independentment de qualsevol factor extern. Hem d'impulsar que l'arribada a l'èxit professional no depengui del sexe del candidat. Els estereotips i l'organització de la nostra societat emparen una sèrie de privilegis als homes. Front a aquest fet, tots i cadascun de nosaltres hem de lluitar perquè això canviï. La llei ha de seguir en vigor. En un futur proper, aquestes qüestions no haurien de ser plantejades. No és qüestió de sexe, és qüestió de competència.